Este és el mètode tradicional d'embalatge per al transport marítim. Grans contenidors amb bidons de metall per a exportar qualsevol líquid. I este és el nou mètode que ha dissenyat una empresa valenciana emplaçada al Almussafes, un contenidor fabricat amb cartó ondulat de gran resistència dissenyat per a transportar líquids. Puedes transportar cualquier tipo de producto alimentario, desde huevo líquido, productos lácteos, aceites, grasas vegetales. Està fabricat amb materials sostenibles i 100% reciclables. És fàcil de transportar i es pot apilar, cosa que permet estalviar fins a un 20% en la cadena de subministrament. ¿Por qué ahorra este embalaje es capaz de ahorrar ese 20%? Porque podemos transportar en cartón ondulado apilando un contenedor en otro. De esa forma duplicamos la cantidad de embalajes por contenedor marítimo. L'embalatge està sotmès a normes restrictives en matèria de transport de risc. Homologat per a l'alimentació, s'han enviat als Estats Units prop de 8.000 unitats de contenidor, com este amb olives amb salmorra, sense cap incidència. Ha passat la prova temperatures que van des dels 45 graus fins als 10 graus negatius i ha aconseguit el certificat de l'Associació Internacional de Trànsit Segur.